al seu teixit productiu i a les seves administracions a risc inclús d'entrar en recessió. És veritat també que Alemanya entri en recessió, no és el mateix que l'estat espanyol entri en recessió. Ens ho preguntem nosaltres, però ho fem en boca de molts alcaldes i alcaldesses de Catalunya, com es pagaran les factures de la llum. Hi ha molts ajuntaments de Catalunya que es pregunten com podran pagar les factures de la llum. Han de pagar les seus dels ajuntaments, han de pagar pavellons, han de pagar la llum dels camps de futbol, han de pagar les llums de les escoles, han de pagar la llum de les biblioteques, i donaré dades concretes, que són una mitja de les dades dels ajuntaments mitjos de Catalunya respecte l'any anterior. Molts ajuntaments han patit un increment de la factura de l'electricitat de més del 300%. Això en molts casos és inassumible. Quan estem parlant del gas, hi ha una previsió d'ara fins a final d'any d'un increment de la factura del gas respecte a l'any anterior del 350%. Ens preguntem on està el govern espanyol davant d'aquesta situació. Sembla que estigui donant l'esquena no només als ciutadans, també està donant l'esquena a les administracions que donen servei a tots els ciutadans. Aquesta setmana en el Congrés dels Diputats s'ha aprovat, per una gran majoria, un impost a les elèctriques. És una d'aquelles mesures que anuncia l'estat espanyol, el govern de l'estat espanyol, que omple titulars, però a nosaltres també ens agradaria rascar una mica. Es preveu recaptar aproximadament uns 2.000 milions d'euros amb aquest impost. Nosaltres hem presentat una esmena que van tombar els socialistes i els comuns, una esmena que demanava que es garantís que allò que es recapta es distribueixi a les comunitats autònomes perquè els ajuntaments puguin fer front a la despesa elèctrica. Ens agradaria recordar també que les grans elèctriques espanyoles aquest 2022, que encara no ha finalitzat, han registrat un increment dels seus beneficis de més d'un 33% respecte a l'any anterior. Estem parlant de pràcticament 10.000 milions d'euros que han tingut de més de benefici les grans elèctriques espanyoles. Per què ho dic això? Perquè amb la mà esquerra aquest govern posa un impost a les grans elèctriques, però amb la mà dreta els compensa. I hem de recordar que en el Real Decret 14/2022 d'aquest agost, el govern de l'estat espanyol, amb el suport dels seus socis de govern, també Esquerra, Podem i el Partit Socialista, van aprovar compensar 1.360 milions d'euros a les grans elèctriques espanyoles. Per tant, els hi posen un impost, però també el mes d'agost, quan gairebé tothom està de vacances i desconnectat dels temes més informatius, els compensen amb 1.360 milions d'euros. I acabo amb una dada que no és menor i que potser a algú li pot semblar que no estigui vinculada, però forma part d'aquest titular que donem nosaltres, que és que ens estem endinsant en un hivern que serà molt complicat. Una de cada quatre empreses tanca perquè no li han pagat les factures que li deuen. Les grans empreses moroses espanyoles, és a dir, les grans empreses de l'IBEX, la majoria d'elles de l'IBEX, estan tardant a pagar els seus proveïdors tants dies que molts d'ells acaben tancant. Tenim una liquiditat retinguda de 80.000 milions d'euros. Moltes petites i mitjanes empreses, molt teixit productiu català, tanca perquè no cobra de les grans empreses moroses espanyoles. Això ho diem i també per justificar aquest fons d'ajuda a les petites i mitjanes empreses juntament amb aquest fons d'ajuda als ajuntaments de Catalunya. Nosaltres considerem que ara toca estar al costat dels ciutadans, toca estar al costat de les administracions que ajuden els ciutadans i toca també plantar-se. I ara passo la paraula al senador Josep Lluís, que també ampliarà la informació que avui estem facilitant. Molt bé, molt bon dia. Com deia la Míriam, una de les qüestions que ens preocupa, i estem aprofitant el que és la tramitació dels pressupostos generals de l'Estat per introduir unes esmenes, una relacionada amb el que és el suport a tot el que són les empreses, petites i mitjanes empreses especialment, i els autònoms, amb aquest fons de 10.000 milions, i després hi ha un altre fons per tot el que és les administracions locals en general. Per tant, per donar suport a les administracions més properes
que tenen aquests increments en els costos de l'energia. Què va passar al Congrés? Doncs que el gobierno más progresista de la història, què fa? Doncs diu, aquestes esmenes no es poden tramitar. Per què? Perquè canvien els ingressos i les despeses. O sigui, que es tramiten els pressupostos i les esmenes per què són? Per modificar ingressos i despeses. I diuen amb aquest argument que no es poden tramitar. Ara les hem presentat, que avui s'acaba el termini, doncs al Senat. I també les defensarem. Que sàpiguen el govern socialista i els comuns que ens la treguin o no ens la treguin aquesta esmena, nosaltres en parlarem. I serà un dels arguments forts, perquè volem deixar ben clar que el govern aquest que es diu progressista deixa les empreses i els autònoms i deixa els ajuntaments sense aquestes ajudes necessàries. I a més, en una situació que ara es comentava, on les elèctriques, que ho hem anat sentint, los beneficios caídos del cielo, els beneficis caiguts del cel. Bé, caiguts del cel no, caiguts de la butxaca de tots nosaltres, que som els que ho hem pagat, i de les empreses, etc. Però resulta que aquestes empreses energètiques tenen els beneficis caiguts dels cels i els beneficis caiguts del PSOE i dels comuns, que són 1.360 milions de propina. És a dir, no han recaptat prou que encara els hi donem 1.360 milions més. I això, qui ho entengui, doncs que ens ho expliqui, perquè ells no saben com explicar-ho, perquè és inexplicable. I aquesta és la situació que ens trobem. Per tant, nosaltres defensarem amb tota l'energia aquest tema relacionat amb l'energia, precisament, amb tota la força. Per què? Doncs perquè és impresentable aquesta actuació del govern de l'Estat espanyol. Si no s'aprova en els pressupostos o no ens admeten aquestes esmenes, que sàpiguen que les tramitarem després en proposicions del tipus que sigui, siguin proposicions de llei o sigui a través de mocions. Per tant, això tindrà continuïtat. I per tant, amb aquest tema nosaltres serem molt contundents. A més, també està succeint una cosa, perquè Hisenda fa veure doncs, que no té prou recursos, però sabem que el mes d'octubre Hisenda, amb la situació que s'ha viscut durant tot aquest temps, ja havia recaptat tot el que tenia previst recaptar aquest any. Per tant, des del mes d'octubre hi ha un excedent de recaptació del Ministeri d'Hisenda. I aleshores, quan diuen allò que Espanya somos todos, resulta que no, perquè a l'hora de repartir ja no ho som, o allò que diuen Hisenda som tots. Doncs no, són ells, bàsicament, perquè s'ho queden per ells. I després també ho sabem, amb el repartiment dels pressupostos, que el que s'ha d'invertir a Catalunya, ens diuen unes xifres, hi ha uns que les pacten, que estan emocionats els dies que diuen hem aconseguit no sé què, el que després mai surten a explicar de tot l'aconseguit, tot el que no ha arribat, que és la majoria. És a dir, normalment el que s'està activant de pressupostos a Catalunya sobre el 33% en els millors dels casos. I per tant vol dir que també hi ha un excedent de diners pressupostats per Catalunya que se'ls queda el govern de l'Estat. I quan veiem que aquí inverteixen el 33%, a Madrid sempre arriben al 158%, que és realment el miracle dels pans i els peixos, perquè resulta que pressupostar 100 i gastar-te 158 vol dir que t'hi has d'esforçar molt. I quan és per Madrid i per altres comunitats, s'hi esforcen igual que s'esforcen en no gastar a Catalunya. I aquesta és la realitat que tenim. I per tant, amb aquesta situació d'augment de la factura energètica pels ciutadans, per les empreses i també doncs, pels ajuntaments, nosaltres el que reclamarem és aquestes esmenes perquè hi hagi aquests fons extraordinaris per fer-hi front. I alhora també que el Ministeri d'Hisenda, que està recaptant tant, doncs aquests recursos els dediqui a qui els necessita i que els dediqui especialment doncs, a territoris com Catalunya, que som els que produïm més, però som els que rebem menys. També hi ha una dada molt significativa, i amb això acabo. Hi ha aquests, els fons Next Generation, que hi havia qui ens va dir que els gestionaria la Generalitat de Catalunya. Ja sabeu que també era un dels acords que hi havia. Això no ha passat. Però si mirem ara el que s'està destinant de fons europeus,
Resulta que Catalunya, de 17 comunitats autònomes, som la quinzena. La quinzena en rebre recursos. Aquesta és la presa de pèl constant de l'estat espanyol. Hi ha qui encara hi confia. Nosaltres no hi confiem gens i per això els pressupostos generals de l'Estat, el Congrés i el Senat donem un no rotund, perquè donar un sí als pressupostos generals de l'Estat vol dir que és una qüestió de confiança en aquell govern. Nosaltres no confiem ni en un govern que ens espia ni en un govern que no inverteix el que correspon a Catalunya. Ja n'hi ha prou de preses de pèl i alguns hi hem de plantar cara i això és el que fa Junts per Catalunya. Gràcies. Bé, molt bon dia. Jo els passo a explicar una mica què estem fent des del Parlament de Catalunya per tal d'intentar pal·liar la situació en què ajuntaments, empreses i famílies de Catalunya pateixen pel que fa a la crisi climàtica. Fixeu-vos, la guerra d'Ucraïna determina el final de la zona de confort d'Occident, energèticament parlant. En els últims 50 anys, amb algunes excepcions, hem gaudit de petroli i gas molt barats. Malauradament, l'escenari més probable que tenim al davant és que Putin, que és expert en allargar guerres, farà durar aquest conflicte d'Ucraïna, tant de bo ens equivoquem, però és un escenari molt probable i, per tant, no tornarem a una situació de gas barat. Perquè us feu una idea de fins a quin punt això ha canviat escenaris a tot el continent, Alemanya està comprant ara gas liquat als Estats Units a un preu gairebé 4 vegades més car que el gas rus. És a dir, la factura energètica d'Alemanya, ara comprant gas liquat americà, és 4 vegades la que li suposava el gas rus que venia per canonada. El superàvit comercial d'Alemanya el 2019, la diferència entre exportacions i importacions, equivalia gairebé al PIB de Catalunya. Si ara mireu al Google, superàvit comercial 2022 està quasi zero. Per això l'euro és feble i s'afablirà en el mercat de divises, perquè hem viscut tots aquests anys d'una competitivitat alemanya basada principalment en el gas rus barat. I això és el que s'ha acabat ara. Per això Putin tenia una posició molt de força quan va provocar la guerra d'Ucraïna, pensant-se que mai Occident i Estats Units i Europa donarien aquesta resposta que han donat. El Parlament de Catalunya va aprovar per amplíssima majoria de tots els grups menys Vox la setmana passada una moció de 6 punts que vam presentar des de Junts per Catalunya i estem molt contents d'haver aconseguit aquest consens transversal. La Comissió Europea està demanant tramitar a la velocitat de la llum tots els expedients que tenen totes les administracions nacionals i regionals a Europa de projectes renovables. I de fet, el 13 de desembre hi ha una reunió dels ministres d'Energia a Brussel·les en la qual és molt possible que ja s'aprovi el reglament europeu de fast track administratiu. I per això el punt primer de la nostra moció al Parlament de Catalunya incorpora la facilitat, o dona un suport i un mandat al Govern de Catalunya perquè incrementi els recursos humans sense límit, tant com faci falta per poder accelerar la tramitació d'aquests projectes que hi ha sobre la taula. El govern de Baviera va contractar 500 tècnics fa 15 dies, és a dir, a Baviera van de 500 en 500. Per tant, no hi ha límit de quantitat. I a més, aquest reglament europeu sembla ser que permetrà, si s'aprova el 13 de desembre, que els governs puguin utilitzar diners del Fons de Resiliència per finançar aquest increment de cost en la generació de, en la tramitació de projectes. Penseu que a Catalunya el decret 16/2019 del president Torra d'Energies Renovables va mobilitzar projectes eòlics i fotovoltaics per valor de 16 gigawatts. Gairebé totes les més grans empreses del món van venir a Catalunya i també espanyoles van venir a Catalunya a presentar projectes eòlics i fotovoltaics. I ara n'hi ha en tramitació projectes eòlics i fotovoltaics per valor de 12 gigawatts que s'estan tramitant. I a Catalunya, malauradament, anem lents si ens comparem amb Europa i amb altres autonomies. Per tant, doncs, aquest és un punt molt important. El govern té el suport de tot el Parlament, té el mandat del Parlament de Catalunya per tramitar, per incrementar recursos humans i tramitar a la velocitat de la llum en pocs mesos aquests projectes i no en els anys que vindran. Perquè, malauradament, aquest hivern la situació és greu. La Universitat Autònoma l'altre dia deia que pot multiplicar per 4 la factura energètica de 5 a 20 milions, però és que l'hivern que ve això seguirà així. Per tant, és aquest any que hem de fer la feina.
I en aquest sentit, doncs, acabo ja només dient que també el Parlament de Catalunya, en la moció aprovada per amplíssima majoria la setmana passada, donava un mandat al Govern de Catalunya i un suport unànime al Govern de Catalunya per estudiar el potencial de l'energètica pública de la Generalitat recentment creada. Sobretot per, pel que suposa d'estudiar el potencial per generar i distribuir energia. Imitant les bones pràctiques de les empreses públiques energètiques europees, la més gran d'Europa pública és Statkraft de Noruega, que per cert va presentar 5 projectes eòlics a Catalunya en un impecable català. Llavors, doncs, això és el... I per últim punt, doncs, també la moció del Parlament també donava un ampli suport, gairebé unànim, perquè s'estudiï el potencial de les centrals hidroelèctriques reversibles o de bombeig a Catalunya. Com sabeu, a Catalunya hi ha 66 pantans que, segons informes que s'han publicat en els últims mesos, tant del Col·legi d'Enginyers de Catalunya com de la Cambra de Comerç de Barcelona, tenen un potencial entre 14 i 16 gigawatts pel que fa a la funció de magatzem o backup de l'excedent d'energies renovables que puguin generar-se quan hi ha molt de vent o quan hi ha molt de sol. I per tant, doncs, aquest és un potencial que Catalunya té, però que molts altres països europeus no tenen, perquè no tenen pantans construïts, i aquí és on Catalunya pot recuperar, perquè té un avantatge comparatiu i competitiu, pot recuperar una part del terreny perdut en termes renovables. I en aquest sentit, com que sabem que l'Institut Català d'Energia, ICAEN, té una altíssima qualificació, els experts que hi ha allà són dels millors d'Europa, reconeguts internacionalment, tindrem publicat d'aquí pocs dies la PROINCAT amb tota la seva extensió, que és un document mai estudiat de quin és el potencial a nivell europeu, com diuen les consultores internacionals, doncs que el Govern de Catalunya encarregui a l'ICAEN l'estudi acurat del potencial que tenen els pantans catalans que ja existeixen per tal d'acumular energies renovables que puguin generar en excés a Aragó i per tant doncs, recuperar terreny i temps perdut en aquesta qüestió. I això és tot. Passo la paraula a l'alcaldessa de Begues, Mercè Esteve. Gràcies, Ramon. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per la vostra assistència. Jo, com a alcaldessa de Begues, com a consellera de l'àrea metropolitana de Barcelona, territori de 36 municipis metropolitans, i com a diputada al Parlament de Catalunya, us puc assegurar que aquest és un tema que ens ocupa i que ens preocupa moltíssim. Els ajuntaments, el món local, som els principals prestadors de serveis públics. Els ajuntaments som l'asa dels cops, som els que rebem per dalt totes les normatives, totes les legislacions, però alhora som els que sabem com les nostres famílies dels nostres pobles i ciutats pateixen i com hem de prestar aquests serveis. Com us deia, les administracions locals estem obligades a prestar uns determinats serveis que en diuen els no obligatoris, que són el clavegueram, l'enllumenat, el cementiri i l'abastament d'aigua, poca cosa més. Aquests diuen que són els no obligatoris. Però tan sols cal que fem un cop d'ull a tot el que qualsevol ciutadà pugui observar i la gran quantitat de serveis que presten els ajuntaments en el món local són multituds. Tenim els centres cívics, tenim la policia local, tenim les llars d'infants, tenim les escoles públiques, tenim els pavellons esportius, infinitat de serveis que alguns ens diuen que no són serveis obligatoris. És una llàstima, perquè són serveis que realment són molt necessaris per la cohesió social i per la salut comunitària. Aquests serveis obligatoris, com us deia, si no fos pels ajuntaments que els prestéssim, veuríem com no quedarien cobertes aquestes necessitats tan elementals que els nostres pobles i ciutats ens reclamen. Els ajuntaments som el termòmetre, com us deia, de les necessitats reals de les nostres poblacions. I avui, com deien els meus companys, el termòmetre està bastant fred. Les administracions no podem deixar de prestar aquests serveis perquè no volem i perquè no podem. I perquè els nostres ciutadans ens necessiten. I tot i això, tenim aquests serveis obligatoris i aquests serveis no obligatoris, però també hem de gestionar emergències. Tot just aquest 2020, que us he de dir, aquesta Covid-19, l'hem hagut de gestionar
d'una forma desmesurada, com a principals gestors, alcaldes i alcaldesses que sou aquí, ho heu patit en la vostra pell, però a més també tenim que gestionar aquelles inclemències climàtiques, com un Glòria, com un Dana, etc. Això és terrible. Estem sotmesos a la gestió d'infinitat de reptes que no estan previstos en el nostre pressupost, però ho hem de fer-ho, ho hem de fer-ho. I per fer-hi front, doncs el que fem són modificacions de crèdit. Modificacions de crèdit, traiem d'aquí i posem allà. Però què passa? Amb el risc de que traiem d'aquí i es queden una sèrie de serveis per cobrir. Però clar, posem allà perquè allò en aquell moment és el que cal cobrir. Per tant, amb tot això, no volem que hi hagi una reducció d'aquests serveis i que tampoc hi hagi una baixada de la qualitat d'aquests. I enmig de tot això, d'aquesta gestió de qüestions climàtiques, d'una gran pandèmia, que encara hi som, ens trobem que fa pocs mesos estem sotmesos a aquesta factura, a aquesta gran crisi energètica. L'increment del preu d'electricitat ha ocasionat en els ajuntaments que hàgim de fer front a sobrecostos que no teníem previstos en el nostre pressupost. Us posaré uns exemples. Jo he calculat ajuntaments grans com Terrassa, Sabadell, Lleida, que oscil·len entre un 40 i un 100% segons el municipi. Per exemple, a Terrassa hi ha una previsió fins a finals d'any d'uns 10 milions d'euros en consums energètics, gairebé el triple del previst en pressupost. Sabadell, un 25% més que l'any passat. Lleida, un augment del 60% de les partides d'electricitat, de gas i de combustibles. Manresa, 4 milions i mig d'euros en factures de llum i gas, el doble del previst. O Barcelona, que sembla que haurà d'injectar 5 milions d'euros per fer front a les despeses dels centres esportius. En el cas de Vegas, el 51% de més en consum de llum i l'altre dia estava sentada amb el tècnic econòmic i per l'any que ve he de pressupostar el doble. Si a Vegas tenim 300.000 euros en guany, l'any que ve hauré de prestar 600.000 euros més degut a que també hem introduït nous serveis. Els municipis, com us deia, tenim aquesta factura de la llum considerable perquè tenim tot aquest conjunt d'instal·lacions que volem seguir prestant aquests serveis, perquè, com us deia, perquè tenim l'obligació i perquè volem, però a més hi ha una cosa que és molt bona, perquè la gran majoria d'ajuntaments que sou aquí presents hem fet deures, els hem fet perquè estem introduint la nova tecnologia LED. En el meu poble gairebé estem al 90% de tecnologia LED en l'enllumenat públic. Instal·lem plaques solars en els nostres equipaments i apostem per energies verdes, com la biomassa. Per tant, fem bé els deures. Però sort d'això, perquè tot i fent bé els deures, ens trobem que hem de fer front a un augment desmesurat dels consums energètics. És per això que som aquí, Junts per Catalunya, perquè reclamem ja al govern de l'Estat, sisplau, que ens doni un cop de mà. Som l'ase dels cops i en aquest moment necessitem que el govern ens injecti a les administracions locals els fons necessaris per revertir aquest greuge. Cal que el govern implementi ja mesures urgents per crear aquest fons extraordinari destinat als ajuntaments, als ens públics i a serveis concessionats de l'administració. I també cal que el govern garanteixi l'accés de tota la ciutadania a l'energia elèctrica, tal com marca la llei 24/2015, com un dret fonamental. Així doncs, des del nostre món local, des de la nostra prestació de serveis a la ciutadania, seguirem fent tot allò que estigui a les nostres mans, però ens cal ajuda. Així doncs, no volem renunciar a que els nostres veïns i veïnes, és a dir, volem que segueixin tenint els seus drets, perquè el que no volem és pagar la festa d'uns altres. I ara és l'hora que el govern
ens doni, que doni la cara de veritat. Moltes gràcies. Hola. Una pregunta a qualsevol dels quatre. Fèieu aquestes peticions al govern espanyol. A mi m'agradaria preguntar-vos sobre com es pot ajudar els ajuntaments a sufragar aquesta factura elèctrica des del govern de la Generalitat. És a dir, què es podria fer que no s'estigui fent des d'aquí mateix a Catalunya? Gràcies. Bé, d'entrada jo crec que... Sí, sí. A veure, la Generalitat de Catalunya... només recapta el 5% dels impostos que paguen els catalans. A més, el sistema de finançament de la Llei Orgànica de Financiació de Comunitats Autònomes, Catalunya és una autonomia del règim comú, sabeu que funciona amb un sistema de bestretes, que es fan unes bestretes i unes liquidacions al cap de 2 anys. Aquesta és una llei que està caducada des del 2014, i que els del PP, que deien que s'havia de vivir dentro de la llei, doncs això no els hi ha preocupat mai, i el govern progressista, més progressista de la història, tampoc. Per tant, a Catalunya s'està finançant els serveis bàsics com si tingués la població de l'any 2009, que és l'últim any que es va revisar la LOFCA. És a dir, gairebé 700.000 catalans menys. Per tant, el pressupost de la Generalitat, a més, el dia 1 de gener, el pressupost de la Generalitat ja està exhaurit, segons quins departaments, fins a un 90%. Perquè la major part de les despeses són pagament de sous i nòmines, manteniment d'infraestructures físiques, i per tant hi ha molt poc marge de maniobra per anem a fer coses diferents. En aquest sentit, les diputacions tenen molt més marge de maniobra, perquè a més participen d'un percentatge automàtic dels ingressos de l'Estat, tenen molta més liquiditat, i històricament, per exemple l'any 2010, en l'anterior crisi, quan el Banc Central Europeu no comprava deute dels estats, l'Ajuntament de Barcelona finançava la Generalitat, li avançava tresoreria, perquè els diners de Madrid arribaven tard. Per tant, el govern de la Generalitat té un marge molt escàs per actuar, per ajudar els ajuntaments, que a més històricament els finança l'Estat. I en aquest sentit, la demanda de la recaptació de tots els impostos des de Catalunya es va fer ja l'any 2006, amb un estatut que va ser votat per 120 dels 135 diputats que hi havia en aquell moment al Parlament. Això va acabar descarrilant, però allí va començar tot. Hi ha una consciència avui generalitzada de que Catalunya paga molt més del que rep. A més, i acabo, des del punt de vista del federalisme fiscal, Espanya és un estat unitari amb la despesa parcialment descentralitzada, perquè el federalisme, acadèmicament parlant, és que les regions no només gasten, sinó que recapten els grans tributs, com Alemanya, o al País Basc i Navarra. Llavors, amb els diners de la butxaca, tenen poder d'igual a igual de negociació amb la capital. Per tant, Espanya, segons els manuals d'Hisenda Pública, podria donar referències, no us avorriré, és un estat unitari igual que l'any 70, perquè tots els grans impostos se centralitza a la recaptació a Madrid, menys a les 4 diputacions basques. Llavors, hi ha despesa parcialment descentralitzada, les autonomies fan de gestoria de pagaments, nòmines, infraestructures, manteniments, però qui té tot el marge de maniobra és el govern de l'Estat. Per tant, allò que deien, Espanya és el país més descentralitzat del món, la despesa pública dels que més percentatge estan descentralitzats, però des del punt de vista de l'ingrés és 100% unitari, igual que França. Per tant, mentre hi hagi aquest sistema, la Generalitat tindrà molt poc marge de maniobra. I un apunt més, també preguntaves què pot fer el govern de Catalunya. Una cosa és què pot fer i l'altra és... què podríem fer? Jo crec que estem veient, i he posat l'exemple de França i Alemanya, que són dos països que realment estan apostant per posar-se al costat dels ens locals, de les administracions i també del teixit productiu. No ho està fent l'Estat espanyol. Ens recordava l'alcaldessa que ells han de fer mans i mànigues per poder anar-se actualitzant, que estan actualitzant-se a nivell de sostenibilitat,
i al final el que realment està fent l'estat espanyol, que és qui té els recursos, ens està donant consells, no? Està fent real decrets per dir-nos que hem de posar leds, que hem de tancar a X hora els aparadors o les botigues o els locals públics, cosa que ja estan fent els responsables, però això ho deia perquè, com deia el diputat, a Catalunya recaptem molt poquet, molt menys del que ens agradaria, però no només recaptem poc, sinó, i poso l'exemple d'un impost que hem perdut aquest any, l'impost del cànon de residus, per exemple, que fins feia 18 anys el gestionava, tenia la titularitat el govern de Catalunya, el gestionava, el recaptava i el distribuïa. Des d'aquest any, gràcies a una llei aprovada al govern, en el Congrés dels Diputats, aquest impost ha deixat de ser de titularitat pública de la Generalitat. Ara és un impost de titularitat de l'Estat espanyol que recapta i ens torna. I veurem si arriben o no els diners, però no només recaptem poc, sinó que el poc que recaptem ens ho van traient dia a dia. Per tant, què podríem fer? Moltes coses, i hem posat els exemples d'accions que s'estan fent altres països, però malauradament des del govern de Catalunya poc marge hi ha per poder fer res, per això demanem aquest fons de 16.000 milions d'euros, que al final són diners que també paguem els ciutadans de Catalunya amb els nostres impostos. Aquí hi ha un greuge comparatiu, i que ara es comentava, i és tot el que és el règim comú de finançament de les comunitats autònomes va caducar el 2014, per tant portem tots aquests anys caducats i els que tenen el millor tracte, que són els concerts econòmics de dues comunitats, aquests s'han renovat anualment i fa poques setmanes es va renovar, per exemple, el de Navarra i fa un temps més endavant ja s'havia renovat el del País Basc. I en canvi els que estem en el règim comú, que traduït vol dir els més maltractats, caducats des del 2014, i els que negocien amb l'Estat, que diuen que en tenen tan bona relació, d'això se n'obliden, que al final és el que fa funcionar la màquina, tenir els diners per poder servir millor la ciutadania. Jo, afegint-me als meus companys, en condicions adverses, els servidors públics el que fem és estar al costat de la nostra ciutadania. Per tant, ara més que mai, nosaltres ja estem al costat de la nostra ciutadania, però les grans administracions també han d'estar al costat dels nostres pobles i ciutats. I jo recordo, no fa massa, l'època 2008-2011-2015, que a través de la Diputació de Barcelona se'ns injectava, a través de diferents plans de xoc, per situacions emergents, unes quanties en funció de les poblacions, en funció del territori. Per tant, tornem a trobar en unes situacions adverses, reclamem que estiguin al nostre costat per fer front a aquelles necessitats reals dels nostres ciutadans i ciutadanes. Ho deixem aquí, moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo volia preguntar d'una banda, igual ja ho heu deixat entreveure, però si la idea del finançament d'aquest fons extraordinari, 16.000 milions, si seria amb impostos a les elèctriques, amb els que ja hi ha, se n'haurien de posar més o no? O és una qüestió, diguéssim, de treure una partida d'un lloc i posar-la en un altre, en tant que, pel que he entès, és una esmena que heu presentat als pressupostos a tramitar en el tràmit del Senat, no? Que vull dir que avui era l'últim dia per presentar-se. Això, com seria el finançament d'aquests 16.000 milions? Després, diria que el diputat Tremosa ha suggerit això de que la Generalitat incorpori més recursos humans o més persones a recursos humans perquè tramiti projectes d'energies verdes que entenc que estan pendents. Llavors, en això, jo vull preguntar què és el que s'ha de tramitar. Són llicències, són subvencions, són, per ignorància, perquè no ho acabo de saber, què és el que demaneu. I si se sabés, ha dit que són projectes per un valor de 12 gigabytes. No sé si, bueno, és que això jo no hi entenc gaire, si són molts projectes, són pocs, no ho entenc. I després a l'alcaldessa de Begues li voldria preguntar quan a prop estan els ajuntaments, o en tot cas el seu, de no poder pagar les factures? I si això és un escenari que s'ha plantejat, no sé si en el ple municipal o a nivell de partit intern, que si està a prop i si la solució serà no pagar perquè no hi haurà diners. Gràcies. Respecte a les esmenes de 16.000 milions d'euros, aquesta esmena de 10.000 milions i la de 6.000,
aquí hi ha dues parts, una, com hem arribat a la conclusió que aquesta és la xifra que necessitem, i dos, que ara explicarà el senador, perquè ell ara inicia aquest tràmit en el Senat. Aquesta és una feina que hem fet conjuntament amb el teixit empresarial, fent una mitjana del cost, de l'increment del cost, i el mateix hem fet amb els ajuntaments, que ens han facilitat l'increment que estan patint en els darrers mesos, i hem fet un càlcul molt realista del que necessiten els nostres ens locals, i igualment amb el teixit empresarial. I la xifra que ens ha sortit és aquesta, de 10.000 per un costat i 6.000 per un altre. I com introduïm aquesta xifra en el pressupost? Ho fem via pressupost, però com ha comentat el senador, aquesta és la via que tenim ara, la via del pressupost, i poder introduir aquesta xifra en el pressupost, tenint en compte que hi ha aquest increment de recaptació que es va anunciar ahir per part de l'Estat espanyol. Però com ha recordat el senador, si aquesta partida es tomba o es veta, nosaltres ens queda el recurs de poder-ho fer via legislatiu com una proposició de llei normal, com hem fet aquí. Al final, més enllà de com ho fem el mecanisme, que ara ho explicarà el senador, és l'Estat espanyol té o no té voluntat d'ajudar en els nostres ajuntaments i al nostre teixit empresarial. És molt senzill. Nosaltres, quan presentem aquestes esmenes, tant al Congrés com al Senat, el que fem és reajustar el pressupost general de l'Estat i de diferents partides sense crear cap nou impost, és a dir, això no té cap cost addicional ni per la ciutadania, ni per les empreses, ni per les elèctriques, en aquest cas. Això és amb un reajustament de les diferents partides pressupostàries. Pensem que, per exemple, en els pressupostos del 2023 hi ha un gran augment, que ara no hi entrarem, de la despesa en defensa, per exemple, però bueno, nosaltres hem fet un reajustament en diferents partides. Que d'això es tracta quan es fan esmenes a un pressupost, agafar el conjunt de xifres i fer el que en podríem dir el nostre pressupost alternatiu. Nosaltres hem presentat veto general als pressupostos i després hi ha aquestes esmenes a les seccions que el que fan és reajustar la despesa i, per tant, amb els mateixos ingressos que avui té l'Estat espanyol, amb aquest augment de la recaptació que té Hisenda, nosaltres reajustem les xifres perquè es puguin tenir aquests 16.000 milions d'euros. Sí, per completar la pregunta que se m'ha fet també, a banda, l'Estat espanyol pot emetre deute públic, que la Generalitat no té accés als mercats financers en igualtat de condicions. Això és molt important. L'Estat espanyol, l'any 2019, el deute públic equivalia al 95% del seu PIB, i avui el deute públic a finals del 2022 equivaldrà al 120% del PIB espanyol. És el país de la Unió Europea que més ha augmentat en percentatge de PIB el seu deute públic, perquè li està comprant el Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu està comprant pràcticament tot el deute públic que emeten els països del sud d'Europa, Espanya, el que més. Per tant, la Generalitat no té, també responc la pregunta anterior, la Generalitat no pot endeutar-se en els mercats com ho fa l'Estat espanyol, emetent a uns tipus d'interès molt baix i que estem parlant d'uns 300.000 milions d'euros en 3 anys. Això, deixeu-me fer un apunt. Jo l'any 2020 era conseller de la Generalitat. L'any 2020 el govern de Catalunya va poder gastar 4.532 milions més del que havia pressupostat. I això venia de les compres de deute públic espanyol del Banc Central Europeu. Vam poder cobrir tota la despesa sanitària, tota la despesa del transport, vam poder donar 1.600 milions en ajuts directes a comerços, bars i restaurants tancats, vam poder fer una política que el president Mas no va tenir l'any 2010, quan el Banc Central Europeu no comprava deute i va haver d'entomar una retallada del govern central de transferències per valor de 3.000 milions, per donar-vos una informació. Llavors, la tramitació d'un projecte d'energia renovable, en el cas de Catalunya, que té la normativa més estricta de l'Estat espanyol, si tu presentes un projecte eòlic o fotovoltaic d'una certa dimensió, ha de passar per 4 conselleries: Agricultura, Territori, Acció Climàtica i Cultura. I per tant, això, diguem-ne, dilata molt les tramitacions. I a més estem parlant de projectes que a vegades són sofisticats, que requereixen no només de la construcció física d'un parc eòlic o d'unes plaques fotovoltaiques, sinó també tot el que afecta a l'evacuació d'aquesta energia. Per tant, tu has de parlar amb les distribuïdores perquè aportin les connexions, sense les quals no té sentit fer una
un parc eòlic o un parc fotovoltaic, per tant és d'una gran complexitat perquè has de negociar amb Red Eléctrica d'Espanya o Endesa, que són monopolis a Catalunya. Per tant, la directora general, Assumpta Ferran, va fer fa un mes un tuit demanant enginyers a Lleida per tramitar expedients, perquè a més ara hi ha una allau. I acabo, s'especula que en aquest decret del 13 de desembre la Comissió Europea vol obligar per reglament, que és de literal i obligat compliment, que les tramitacions no superin un any en qualsevol administració. Per tant, les administracions locals, i en aquest cas de la Generalitat, s'han de dimensionar per poder tramitar aquests expedients. I acabo. A Catalunya hi ha tres nuclears. Cadascuna té una potència d'un gigawatt. Les tres nuclears d'Escó i Vandellòs generen el 50%, satisfan el 50% de la demanda elèctrica de Catalunya. Llavors, tu m'has preguntat, 12 gigawatts són molts o són pocs? Jo et dic, les nuclears són 3 gigawatts, cadascuna d'un gigawatt de potència, i cobreixen el 50% de la demanda elèctrica catalana. El parc Tramuntana de Roses té un potencial de 1,3 gigawatts i si estigués avui funcionant podria atendre pràcticament tota la demarcació de Girona, només aquest projecte. Perquè tinguem una mica... I llavors, quan la ministra Teresa Rivera ahir va dir en el Congrés hem de tramitar grans projectes que estan a punt de sortir de les diferents administracions, es refereix a que la Generalitat, i això ho va dir la consellera Teresa Jordà al faristol del Parlament parlant de la moció, a Catalunya ens cal impulsar grans projectes, com dient, cal culminar la tramitació ràpidament abans no caduquin les declaracions d'impacte ambiental, que això passarà a finals de... els primers mesos de l'any vinent, per tal que això ja comenci la construcció i ho tinguem en funcionament el més aviat possible. Jo, per finalitzar, des dels ajuntaments, igual que les grans administracions, elaborem un pressupost, pressuposem, i a final d'any ens trobem a vegades amb que hem fet també la feina, i aquí alcaldes i alcaldesses ho podran dir, que... com truquem tantes portes de diferents administracions, aconseguim a vegades cobrir aquelles despeses pressupostades a través de subvencions. Això que genera un romanent de tresoreria que a vegades, per sort, es pot injectar en situacions emergents com aquesta. Altres mètodes són, com us he dit, demanar crèdits i altres és fer filigranes. Jo ara mateix he d'anar cap al meu poble i allí els hi vaig indicar a tots els meus regidors que per avui, a les 12, havien de fer l'esforç de retallar partides perquè el pressupost no ens quadra. És a dir, clar, haurem de prioritzar tot allò que és urgent, allò que és obligatori, però allò que podem prescindir, és a dir, sumar de 1.000 euros a 1.000 euros, a 2.000 euros, a 5.000 euros per arribar a aquest dèficit que el pressupost no quadra. Per tant, fem filigranes. Moltes gràcies. Ara sí, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.